dic el Marcel i ara anem a fer un vídeo relacionat amb l'essència. El material que necessitem és una capsa de Mentos, que són així, i una ampolla de Coca-Cola. Posem els Mentos amb celo perquè així serà més fàcil posar-los a dintre i els tirem. Ara us explicarem a què és deguda aquesta reacció. Aquesta reacció és deguda al diòxid de carboni, que es troba en el gas de la Coca-Cola. Perquè el diòxid de carboni tendeix a enganxar-se a les superfícies i els Mentos tenen una superfície on hi ha molts forats per on el diòxid de carboni s'hi pot posar. Llavors, el gas s'escapa i fa aquesta reacció. Com que el Mentos és pesat i no flota, aquesta reacció es va repetint fins que el Mentos arriba al final de l'ampolla i llavors la reacció és encara més gran.